Benvinguts al Poliesportiu, el programa Canal 21 en el que repassem l'actualitat poliesportiva de les Terres de l'Ebre tots els dimarts a les 10 de la nit. I avui tindrem ocasió d'entrevistar també a Magí Marqués, president del Centre d'Esports Tortosa, i a David Escribà, vicepresident del Club Natació Amposta, i Toni Bordes, entrenador del Club Ampostí. Comencem. Comencem parlant-vos de futbol sala. El torneig solidari Xuta amb el Cor, organitzat pel Futsal Tortosa, va constar aquest any de dues jornades durant les que van competir diferents categories. La cita tenia també una vessant solidària amb Xavar Arrels i es va fer una recollida de material esportiu. Aquest any, el torneig solidari Xuta amb el Cor, protagonista del projecte social del Club Esportiu Futsal Tortosa i patrocinat per Clorospan, va celebrar-se en 2 dies. Dissabte van competir les categories aleví, infantil i cadet amb equips de Catalunya, Baix Aragó i País Valencià. Els campions de la jornada solidària van ser el Futsal Tortosa en aleví, el Covelles en infantil i l'Aula Reus en cadet. Hi van participar més de 320 esportistes. D'altra banda, diumenge van entrar en acció les categories de patufets, prebenjamins i benjamins, amb equips de les Terres de l'Ebre. Els campions van ser el Xarta en patufets, el Tivissa en prebenjamins i l'Amposta en benjamins, i la jornada va congregar uns 150 esportistes. Sara Girona és la presidenta del Futsal Tortosa. Degut a l'augment de la massa social del club, que no ha parat de créixer des dels inicis del 2014, aquest any, com a novetat, hem organitzat 2 dies de torneig. Avui dissabte, durant tot el dia, acollim a 31 equips de les categories aleví, infantil i cadet i es jugaran un total de 90 partits. I demà diumenge vindran 15 equips de les categories patufets, prebenjamí i benjamí i es jugaran 27 partits. El torneig va col·laborar amb l'associació Xavar Arrels, recollint material esportiu. Es van aconseguir unes 15 caixes de materials molt diversos. Sarai refereix a aquesta vessant solidària. Cada any col·laborem en una entitat social de la ciutat de Tortosa i aquest any l'elegida ha sigut l'associació Xavar Arrels, amb la qual compartim els valors i la missió que persegueixen. La col·laboració aquest any consisteix en una recollida massiva de material esportiu que anirà íntegrament per a l'entitat. Una gran jornada amb un gran nombre de públic que no es va voler perdre el torneig. I us parlem ara de BTT. Tortosa va acollir el Campionat de Catalunya Absolut i Infantil que es va celebrar a la zona dels Argelers de Campredó i va estar organitzat per la Penya Ciclista Baix Ebre. Van competir totes les categories. Tortosa va acollir el Campionat de Catalunya de BTT Absolut i Infantil celebrat a la zona dels Argelers de Campredó. La cita, que va estar organitzada per la Penya Ciclista Baix Ebre i la Federació Catalana, va servir per coronar els campions de Catalunya de BTT de totes les categories des d'infantil fins a màster. En el cas de les categories absolutes, Eber Alejandro Gómez, del Bikers Club, i Noemi Moreno, del 73 Factory BG Team, van ser els campions. Per part ebrenca, destacà la primera posició aconseguida per Xavier Jornet, del Club Ciclista Catalunya Sud, en Màster 40. Raül Querold, president de la Penya Ciclista Baix Ebre i delegat de la Federació Catalana de l'Ebre, es referia a la prova. Avui estem ja quasi bé finalitzant el que és el Campionat de Catalunya BTT de categories infantils i de la resta de categories, el circuit del polígon Catalunya Sud, un circuit que ha estat homologat per la Federació Catalana de Ciclisme i molt content per tota la participació que hem tingut al llarg del dia, que són 340 participants. Per la seva part, Joaquim Vilaplana, president de la Federació Catalana de Ciclisme, felicitava la Penya Ciclista Baix Ebre per l'organització. Felicitar la Penya per l'organització. Fins ara, encara no hem conclòs el campionat, però fins ara tot està sortint molt bé. La matinal ha estat perfecta per les categories de promoció. I bé, jo crec que és un dels molts reptes que té la Penya Ciclista Baix Ebre en aquest 75 aniversari que celebren aquest any 2024. Aquí les Terres de l'Ebre és un territori que té molta tradició ciclista i amb multitud de disciplines. Per tant, m'esperava aquest nivell de participació i també m'esperava una organització com la que estic veient ara. La competició per a les categories infantils va reunir 163 ciclistes de les diferents escoles de Catalunya. Totes les categories, des de prebenjamins fins a infantil, tenien cita en una prova que també era puntuable per a la Copa Catalunya Infantil de BTT i que va coronar com a campions de Catalunya Infantil a Axel Serrano, de l'Escola de Ciclisme Montroig, i a Emma Andreu, del Bike Kids. I us expliquem ara que el pavelló del Temple de Tortosa va ser escenari de la jornada de cloenda de la campanya de mini-handball a les escoles del Baix Ebre, organitzades durant diverses setmanes pel Consell Esportiu del Baix Ebre. L'activitat va comptar amb un convidat de luxe, l'entrenador tortosí d'handball, Toni Gerona. El tortosí Toni Gerona, entrenador d'handball i tot un referent dintre del món d'aquest esport, va ser el convidat especial a la jornada de cloenda de la campanya de mini-handball a les escoles organitzada durant diverses setmanes pel Consell Esportiu del Baix Ebre. Prop d'un centenar d'esportistes van jugar una sèrie de partits per posar en pràctica allò que havien après durant les classes teòriques i pràctiques. Gerona destaca la importància de fer aquest tipus d'activitats. Aquestes jornades tenen diversos vessants, però està clar que el tema de la formació en valors que transmet l'esport és superimportant, però sobretot també de cara al club, al Centre d'Esports Tortosa no deixa de ser una activitat de promoció del nostre esport, de l'handbol, i una manera també de buscar, de fornir i d'alimentar, per dir-ho així, la base. Llavors és molt important tota l'activitat que fan de promoció a les escoles, que es veu en una activitat de cloenda com la d'avui, on trobem tots aquests xiquets i xiquetes d'aquí disfrutant del handbol. La jornada va comptar amb el suport tècnic del Centre d'Esports Tortosa. Magí Marqués és el president de l'entitat tortosina. Si ens centrem en el que és aquesta activitat, és una activitat que hem desenvolupat en l'últim trimestre del curs escolar. Ha sigut oferida com a promoció de mini-handbol a les escoles del Baix Ebre i hem donat abast a totes les escoles de la comarca que han volgut participar-hi. De fet, ha sigut una immensa majoria, crec que excepte 3 poblacions de la nostra comarca, totes hi han participat, hem anat a tots els centres que ens ho han demanat i la mostra és que avui és una cloenda en un centenar d'alumnes de les diferents escoles que han participat. Estem molt contents i esperem que això serveixi perquè l'any que ve hi hagi més pràctica de mini-handbol escolar. Finalment, Víctor Grau, president del Consell Esportiu del Baix Ebre i regidor d'Esports de Tortosa, explica que treballen per dinamitzar l'esport. Per a nosaltres és molt important des del Consell Esportiu dinamitzar l'esport i en aquest cas l'handbol, perquè entenem que l'esport és un element cohesionador, és un element vehicular que ens porta no només a hàbits saludables i la pròpia pràctica de l'esport, sinó que ens ajuda a socialitzar, ens ajuda a compartir. Una jornada molt intensa per seguir aprenent i gaudint. I abans de les entrevistes, una gran notícia de tiro. La vitamina Cinta Rodríguez va aconseguir una magnífica 9a posició de la classificació general definitiva al Campionat d'Europa de tir al plat en fossat universal celebrat a la República Txeca. Rodríguez va fer un gran registre de 185 sobre 200 plats que li va valer entrar al top 10 de la competició continental. Moment de fer l'entrevista del dia. Tenim nosaltres a Magí Marqués, president del Centre d'Esports Tortosa. Magí, benvingut al Poliesportiu. Hola, gràcies, un plaer, com sempre. Bé, Magí, hem de dir que el 8 de juny, este dissabte, feu el Handball Platja, organitzat per l'Ajuntament de l'Ampolla i el Centre d'Esports Tortosa, no? Arriba ja la 13a edició i es farà la platja a les Avellanes, no? Un clàssic de cada any de Handball Platja, no? Sí, és l'època de la platja, hem acabat ja el que era pista i a partir d'aquí a treballar. Agraïm moltíssim a l'Ajuntament de l'Ampolla, sempre la seva col·laboració, també la del Consell Esportiu del Baix Ebre i, com no, de tots els voluntaris del club que s'aboquen directament en l'activitat. Com se presenta aquesta edició, Magí? Quants equips més o menys tindreu? D'on vindran? Bé, de fet, avui tanquem inscripcions. Ja sabem que ens acompanyaran equips d'Escó, del Perelló, d'Amposta, de Tortosa, evidentment, de Benicarló, estem pendents de Vinaròs, algun equip del Camp de Tarragona. Calculem 10 categories i uns 40 equips, repartint entre matí i tarda amb un descans al mig perquè el sol hem de tenir a compte també que estem a l'estiu i que la platja és una mica enganyosa en això de l'airet que pugui fer i bé, esperem que tot vagi bé, com sempre és una jornada lúdica, aquí no hi ha ni primers ni segons, hi ha medalles per a tothom i el que volem és que la gent s'ho passi bé. És a destacar que com sempre anem recuperant gent que ha jugat i que en aquestes dates torna a jugar a l'handbol, en aquest cas a l'handbol platja, i sobretot de cara al que volem recuperar el sènior femení l'any vinent i ens està servit en safata que poguéssim fer-ho. Molta gent del Centre d'Esports Tortosa, hi haurà representació, no? Molta gent del club. Sí. De fet, és una activitat que ja fa d'ençà el Covid i vam procurar que fos una activitat més aviat, com hem dit, lúdica, no competitiva i sobretot social. El que no vol dir que, evidentment, els nostres veïns de comarca o de territori, els convidem perquè ens agrada també que ens acompanyen en aquesta activitat. Invitar la gent, no, Magí, perquè sabeu sempre jugades espectaculars, no? Sí, és una altra tipologia d'handbol, no? Els flies, els doble flies, els tres fils flies, és molt actiu, molt dinàmic, és un no parar, i això dona fantasia, no? L'handbol és una altra història. No sé si hi ha alguna cosa més per afegir d'este handbol platja, d'este torneig? No, simplement desitjar que aquesta aventura que va començar amb l'intempàs del Covid, jo crec que és la tercera edició, per tant són 15 anys que es va iniciar. Déu-n'hi-do, eh? Va començar en Robert Papich, un croata que vam tenir aquí, i va donar la vessant socioesportiva a l'entitat, i que l'important és que això vagi seguint, vagi funcionant, i sobretot que la gent s'ho passi bé. Torno a repetir, fas eliminatòries o fas grups, fas el que sigui, perquè ho porta a jugar, no? Però no perquè sigui competitiu. Volem defugir d'aquest aspecte. I recordem, les cites este dissabte, handbol platja, este torneig de handbol platja, a la platja de les Avellanes, este dissabte 8 de juny. Invitem aquí tota l'audiència que puguen anar. Sí, sessió de matí i tarda. Comencem d'hora, 9, 9 i quart, perquè ja diem, intentarem acabar a migdia una mica aviat pel tema del sol i començar sobre 4 i mitja per acabar sobre 8 i mitja. Tancarem entre avui i demà horaris respecte als equips que estiguin inscrits. Perfecte. Estarem pendents i, lògicament, Canal 21 baixarà també a cobrir este torneig, com fem cada any. Centrem-nos ja en el Centre d'Esports Tortosa, Magí, perquè el primer equip, finalment, després d'acabar-se esta segona fase de la tercera catalana, ha sigut 14 d'un total de 24 equips a la tercera catalana, però la propera temporada jugareu a la segona catalana, pel tema de reestructuració de categories. Magí, com se presenta esta propera temporada? Sí, a veure, ho volem ser clars, no és que pugem ni baixem, és que és una reestructuració. Això hem de ser sincers i transparents. Se presenta com una incògnita. Enguany portem 2 anys de renovació, de gent que marxa per estudis, que acaba de jugar. Enguany hem tingut una bretxa curiosíssima perquè hem tingut gent de 36, 37, 38 anys jugant i nois de 17, 18, 19. Ens ha faltat el gruix del mig. Però s'estan fent ja des de fa uns 20 dies passes per a consolidar una plantilla de garanties i que ens permeti estar tranquils a la categoria. També hem de pensar que el nivell de les categories ha canviat. La tercera enguany, per aquells que jugaven fa poc o bé en handbol, podríem dir que era de fa 5 anys el que era la segona. Hi ha molts equips de la zona de Barcelona i del Vallès, sobretot, que estan tenint A, Bs i Cs, i això implica que han augmentat el nivell de categoria. I això repercuteix en la competició, és lògic. Però hem de dir que després d'una primera fase complexa que es va salvar fent alguna cosa que a nosaltres és costós i difícil, que és guanyar fora de casa. Vam enviar el Cerdanyola a la fase de permanència, ens vam quedar nosaltres a casa, a la fase tranquil·la de no jugar-te res, guanyant-los al seu camp. Van ser 5 últims partits puntuant pràcticament tots, aconseguint que anéssim a jugar 13-14 jugadors fora de casa, que també és complexa després d'una temporada llarga, i la fase de permanència, la proximitat dels equips ha sigut tal que del 9è al 16è, si no m'equivoco, que són, hi ha hagut del primer al tercer per baix 4 punts, 3-4 punts de diferència. O sigui que ha sigut molt competida i estem contents en com ha funcionat, la implicació de la gent, el seu compromís, dels juvenils d'últim any que han estat col·laborant amb el que l'any que ve serà el seu equip, evidentment, i per tant un gran per bo. En Jaume Soler a la banqueta, també la propera temporada. Sí, Jaume ha sigut un bon gestor de... A vegades és un bon entrenador, però a més és un bon gestor de vestidor. Això ho demostren altres equips d'altres esports. No en parléssim ara. Tots els tenim al cap. Els tenim al cap tots, els tenim presents. I ha sigut un bon gestor i, per tant, sí, la confiança és plena i total en ell. I ja dic, ja fa uns 20 dies no havia acabat la temporada, que estava ja movent fils i buscant, sobretot jugadors que ja estan estudiant fora perquè ja porten un parell d'anys fora de casa i que per tant ja s'han situat, ja s'han ubicat a la seva ciutat on estudien i per tant puguem recuperar-los i ens dona aquest plus de fantasia que diem. De la resta d'equips del club destaquem alguna cosa a part del primer equip, Magí? Sí, jo voldria destacar que sobretot infantil, cat i juvenil són els 3 equips que hem tingut en línia masculina. Enguany ha sigut un complicat. Vam apostar per jugar a la màxima categoria de catalana, lliga catalana. Hem dit que hem sigut l'únic equip de la província de Tarragona que ha tingut infantil, cadet i juvenil masculí a la màxima categoria. Feixuc, complexa, competit. Hi ha hagut equips que han tingut moltes dificultats, però el bo és que han treballat i hem vist el que és competir en aquests altres nivells. Era una cosa que ens feia falta veure, tastar, i a partir d'aquí fer un feedback, treure conclusions dels aspectes positius i negatius i veure com ho enfrontem. Crec que ha sigut un aprenentatge complex, però bo. Esta temporada també és important, que justament este cap de setmana ho heu fet, Magí, la cloenda del mini-handball, no? Com va anar el mini-handball? Molt bé. A veure, realment, tots sabeu que la nostra capficació, el capficament està en el mini, en la base, en l'escola d'handball, en les escoles de la ciutat. Crec que és l'any que han fet més activitats de promoció, des de la col·laboració ja sempiterna amb el Consell Esportiu del Baix Ebre en les trobades comarcals i territorials, en vol gespa per a primària, en vol gespa per a secundària, en aquesta promoció que han fet des del 15 d'abril, torpetint aquesta col·laboració tan forta i tan arrelada amb el Consell Esportiu fins aquest divendres passat, on hem anat a totes les escoles de la comarca que ens ho han demanat. Crec que en menys 3 poblacions hem anat a totes, des de primer, de primària, fins a 6è, tota la primera sencera. Agrair als nostres monitors que han estat treballant-hi i que vam fer la cloenda aquest dissabte d'una manera totalment, torno a dir, lúdica, on ens vam trobar amb els nois i noies que hi havia, que van venir, vam jugar, vam barrejar els equips, vam tenir la presència, com no, de Toni Gerona, que sempre ha estat en nosaltres durant tot l'any, com sempre. Enguany ha tingut una miqueta de vacances i ha pogut estar molt més, i tot això ens va molt bé, un centenar pràcticament de nois i noies d'aquestes edats, i hem tancat aquesta promoció que ja va haver moltes famílies que van interessar en l'handball, i l'any vinent aviam com funciona. Podríem pensar que ha acabat temporada, Magí, però Déu-n'hi-do, si mirem el calendari del mes de juny està ple d'activitats: trobada nacional de Jocs Esportius Escolars de Catalunya a Lleida, campus Toni Gerona, també feu l'ordinari Germanor, el campus està a Jabatea i l'assemblea al juliol. Déu-n'hi-do les properes setmanes, no, Magí? Sí, a primers de juny o finals de maig sol entrar un cartell per informar els nostres associats i simpatitzants, i no és per espantar ningú, però crec que, suposo que a altres entitats hi passa el mateix, però sí, se'ns ajunten moltíssimes coses. Enguany a Lleida anem en 3 equips, el Benjamí masculí i Benjamí femení, que això és la setmana vinent, el 15-16, tal com deia, el campus de Toni, un altre campus que farem. Enguany hem allargat, hem tornat, fem un mes abans, fem 3 setmanes amb el campus de Toni, i farem... no farem la setmana de tecnificació en infantils, cadets i juvenils, sinó que farem un campus a Batea. A l'Ajuntament vam arribar a un tracte super bo, amb unes instal·lacions fantàstiques, ens ho vam posar tot a fer el que volguéssim, i vam dir, vam fer experiència de volíem sortir de casa i anem a fer-ho. Toni també assistirà, i si no hi ha res de nou, tenim un jugador que no juga ni a Catalunya ni a Espanya, sinó que juga a l'estranger i que possiblement ens visitarà durant un dia, una jornada, i estarà en nosaltres. Per tant, el que deies, és acabar una que no l'acabarem, perquè això serà el dia 13 de juliol s'acabarà, és que el 14-15 hi ha inscripcions d'equips per la temporada següent. Enllaçareu la temporada vinent. Sí, i la temporada vinent, doncs, a veure, m'avanço potser una pregunta teva, a part de la línia completa masculina, podem dir que estem en disposició que, si no passa cap cosa estranya, tornéssim a tenir senyor femení. Gran notícia. Ja vam fer una reunió amb 18 noies, la setmana passada van entrenar-ne 12, aquesta setmana, precisament amb el platja, tal com deia, recuperem sempre gent que juga, faran 2 equips de noies, de Tortosa. En això, l'equip que tenim mitges compartit amb el Perelló enguany, com a cadet, torna a venir a jugar a Tortosa, fem un any a cada lloc, i estem per tirar endavant un infantil femení. O sigui que se'ns gira feina en poc temps. Se'ns gira feina i s'espera una bona temporada que us anirem seguint, com sempre. Moltes gràcies, Magí, i moltíssima sort. Sempre gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta finestra de difusió del nostre esport. I vosaltres no marxeu, perquè en seguida parlem de natació. Fins ara mateix. Moment de fer la segona entrevista del dia. Estan amb nosaltres David Escribà, vicepresident del Club Natació Amposta i membre del Comitè de Natació de la Federació Catalana. David, benvingut, gràcies per estar amb nosaltres. Hola. I al costat de David tenim, en aquest cas, a Toni Bordes, que és entrenador del Club Natació Amposta. Toni, benvingut també al nostre programa. Bé, bàsicament David i Toni estan aquí per a parlar de diversos aspectes, però el principal és que el dia 15 de juny, dissabte 15 de juny, se celebra la 24a travessia d'Amposta Nadant l'Ebre, 7è Memorial Manel Alexandri. El primer que volem fer, David, és preguntar-vos i que ens parléssim una miqueta de la figura de Manel Alexandri. Bueno, en este cas, enguany coincideix amb el 7è Memorial, en el qual també el seu fill també ens ajuda al desenvolupament de la travessia i continuem una miqueta amb els que ens van deixar d'herència a l'antiga Junta, que és continuar amb aquest memorial, que també coincideix amb la 24a edició. Aquest circuit de travessies forma part del circuit català de travessies. La prova nostra és la tercera dins del circuit, d'un total de 21 que es fan, i esperant el dissabte per poder desenvolupar-la amb tota normalitat i que tot surti com sempre. Toni, tot preparat ja? Encara esteu en els últims preparatius? Sí, quasi ja està tot preparat, falta algun preparatiu, però en un principi tot anirà cap endavant, sense cap problema, i esperar que arribi el dia. Hem de dir, David, que a les 10 és la sortida de la prova dels 500 metres, no? I a les 11 és la sortida de la prova de 2.005 metres, no? Són les dues proves que heu preparat, no? Que podrà veure la gent, no? Correcte. La primera està pensada sempre per a les categories més petites. És una prova de 500 metres, des del pantalà principal fins pràcticament a l'amplada del riu. I llavors és simplement una anada i tornada. I llavors la travessia que fa més respecte, perquè són 2.000 metres, és la que dona la volta amb aquesta mateixa boia i puja a estar allà dalt al pont i dona a treballar la volta i tornem a baixar cap avall, vorejant el paral·lel del riu. I és una travessia que amb aquesta del 2.000, la veritat és que fa frente no tan sols per la distància, perquè són 2.000 metres, però a més tenim en compte que depèn del moment del dia la corrent te pot ajudar o et pot anar en contra i viceversa. Molta gent del Club Natació Amposta, Toni, en aquesta travessia? Sí, estem intentant que s'apunten els xiquets més menuts. El riu sempre ha fet un poc de respecte, no és el mateix fer una travessia a un riu que a una platja, però intentem que s'apunten bastants xiquets, no sols del Club Natació Amposta, sinó de tota Catalunya, també vindran del Club Natació Vinaròs, de Castelló, i sí, esperem una gran participació, un poquet més que l'any passat, que van ser vora 100, a veure si en any podem arribar a 150 inscrits, una cosa així. Encara, David, som a temps d'apuntar-nos, no? Està travessia, la gent que estigui interessada, a on se pot apuntar i fins quan se poden apuntar? Bueno, se poden apuntar a través de la pàgina web, i llavors pràcticament se poden apuntar fins a l'últim moment, perquè és com tot, fins a l'últim moment la gent s'espera, però actualment estem amb la mateixa gent apuntada que teníem l'any passat en aquests moments i esperant l'últim moment perquè la gent s'acabi d'apuntar, que sempre les coses... La gent a vegades espera a últim moment, com encara queden uns dies. Recorda-nos la web, Toni, la tens al cap? La web és www.hj-crono.es. Molt bé, perfecte. Repetim, www.hj-crono.es. Aquesta és la web on us podeu inscriure en aquesta 24a travessia d'Amposta Nadant l'Ebre, 7è Memorial Manel Alexandri. No sé si queda alguna cosa més per afegir de la travessia, David, Toni? Alguna cosa que us haguéssim deixat, que us agradaria comentar? Jo crec que de la travessia ho hem dit tot. Hem comentat tot, eh? Preveieu, per tant, passar el centenar d'inscrits de l'any passat, perquè us diu que a hores d'ara ja teniu aquesta xifra, eh? Parlem ara de... Centrem-nos en el club. David, quanta gent teniu? Quants nadons en aquest Club Natació Amposta? Bueno, al Club Natació Amposta actualment estem sobre uns voltants d'uns 60 nadons. És aproximadament aquest barem que any rere any anem mantenint. Sempre al final de temporada hi ha categories dels més grans, dels absoluts, que són els que acaben la seva part esportiva a nivell de nedadors, i llavors sempre entren per baix, que és la base que per a nosaltres és el més important. Per benjamins, quan comencen, i a poquet anar fent la base sòlida des de baix, que al final és el més important, és lluitar per la base. Quina filosofia teniu al club, Toni, sobretot? Què els intenteu inculcar? Filosofia, sobretot, intentem inculcar quan entren al club, que vagin coneixent el medi aquàtic, els diversos estils, sobretot en categoria prebenjamí. i una vegada van categoria Benjamí, Aleví, van augmentant de categoria, sí que anem introduint més el món de la competició, donem uns valors, el respecte als companys, puntualitat i l'esforç que és la natació, que és un deport dur, sobretot tenim la filosofia de constància, esforç i a veure fins on podem arribar. Tu tens categories, David? Teniu? Sí. Totes, eh? Tenim representades totes les categories al Club Natació Amposta, des de prebenjamins, benjamins, aleví, infantil, júnior i absolut, i hi ha un moment en què quan arribes a la categoria infantil, llavors ja, depèn del rànquing, t'estàs situat a nivell de Catalunya, llavors ja entres a formar part del centre de tecnificació. Ja és un entrenament més específic, ja són uns horaris adaptats perquè puguin compaginar estudis i esport, més exigent, evidentment, però se formen, tal com diu Toni, se formen els valors i l'esforç, s'inculca des de la base, perquè hem de reconèixer que la natació és un esport molt sacrificat, tant pels crios i xiquets i xiquetes, com pels pares també, perquè al final també som nosaltres els que sempre els portem amunt i avall, però sí, totes les categories representades. Els resultats estan anant bé com en la temporada, Toni? Sí, faig un petit resum de la temporada, sobretot en categoria benjamí, tenim un altre entrenador que és el que es porta, Joel Segura, i a mitjà temporada es fa una competició en benjamí que es diu la prova de nivell, que és medir les habilitats aquàtiques, la constància i l'esforç, i aquest any van quedar tercers de tota Catalunya, que és un mèrit molt gran. Molt bé. Després, si passem a categoria aleví, tenim certs nedadors, per exemple, tenim un nedador, Magí Marqués, que va anar al Campionat d'Espanya d'hivern amb la selecció catalana, i ara que ve estiu estan els campionats estatals i tenim dos o tres nedadors més que estan a prop de les mínimes. Després, en categoria infantil, tenim dos nedadores que estan a no res de fer-se també la mínima pels nacionals, i després si anem a la categoria júnior, que és la categoria més gran, d'aquí 2 setmanes, del 18 al 22 de juny, són els campionats d'Espanya i tenim una representació de 5 nedadors júniors. O sigui que les properes setmanes encara seguiu entrenant, Toni, i afrontant les competicions. El 9 d'agost, perquè el mes de juny, juliol són tots els campionats de Catalunya, campionats d'Espanya, i són 2 mesos intensos. Intensos, eh? Se podria pensar que a l'estiu potser parar una cosa, però en el cas de la natació no és així, no? David, quin és el moment més enllà del Club Natació Amposta de la natació a Terres de l'Ebre? Com ho tenim? Bueno, estem vivint una època a nivell natació de molta obertura dins de la natació catalana. Tal com comentaves al principi, em van proposar de formar part del Comitè de Natació, en el qual des d'aquí se treballa per a obrir la natació no tan sols a nivell de l'àrea metropolitana de Barcelona, que és on se concentra la major part de clubs més grans i més importants. Des de la federació, el que es va fer-se a final de la temporada passada va ser obrir uns punts de tecnificació que mitjançant el Club Natació Tortosa i el Club Natació Amposta s'han seleccionat nedadors per a poder desenvolupar 2 vegades a la setmana a la Sílvia Fontana a Tarragona uns entrenaments conjunts en un entrenador de la Federació Catalana. Això ha sigut un logro perquè obri les portes a que nedadors que no tenen aquesta possibilitat de poder accedir a nivells més superiors de natació, se'ls brindi la possibilitat des d'aquí de poder donar-los aquesta oportunitat de poder fer entrenaments més seguits, de més qualitat, i fer un seguiment i obrir realment el CAR, que d'alguna manera sempre quan penses en el CAR penses allí només van els seleccionats. Sí que és veritat que van els que millors resultats obtenen, però que s'obri també el ventall a altres nedadors d'aquí, en aquesta zona nostra, en aquest cas del Club Natació Tortosa i l'Amposta. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta entrevista i recordem, dissabte 15 de juny, 24a travessia d'Amposta a l'Ebre, 7è Memorial Manel Alexandri, organitzat pel Club Natació Amposta. Sou a temps encara d'apuntar-vos a www.hj-crono.es. Aquí podeu formalitzar les inscripcions. Allà estarem per a veure com va tot. Moltíssimes gràcies, David i Toni. Gràcies a vosaltres. Bé, David i Toni, que hem ja el poliesportiu d'avui. No sense abans donar-vos les gràcies per la vostra atenció. Recordar que nosaltres tornem dilluns i dimarts de la setmana que ve en el temps afegit a les 10 de la nit i en el poliesportiu també a les 10 de la nit, dimarts, en aquest cas. I durant la setmana podreu seguir informats a web i xarxes socials de la casa, també els serveis informatius i a 21radio.cat, la nostra ràdio per internet. Que vagi molt bé. Hasta més, bona.